Us teniu a punt de començar-se la llei d'enguany. Com que l'any passat no en pogueren fer, enguany me'l fa molta il·lusió repetir-lo. Enguany és el tercer any. I després de 16 que varen tenir a la presentació de les jornades que se varen fer a Palma, que varen l'equip estrella de la convenció, varen venir tot contents. I ara estem tots il·lusionats. Estem contents de poder-ho fer un any, però el que més desitjam és que quan comencem l'any que ve ja podem dir que som una festa declarada d'interès cultural. Ma demà volem de menjar! Ma demà volem de cavar! Escolta, l'any que ve... Avui que ens pot dir! Ma demà volem de menjar! Perquè troc que és una festa que se pot disfrutar molt bé amb els amics. També el que ens agradaria l'any que ve, que ja n'hem parlat amb la directora general de Patrimoni, aquí a Cacall, és però a partir de dins el castell, perquè és allà és on té més sentit el vertader sentit que té l'encesa de les taes, la sala baixa, la posta del sol, posar un centre de dins el castell, quan el sol se pon i que es fa que la llei vengui a fer la contribució del dia. Que no passi a ser tan llarg.